El fòrum és la versió romana de l'àgora grega. El centre neuràlgic de la ciutat, en diríem ara. Considereu l'extensió de l'esplanada. Són quatre illes gairebé senceres. Justifica un espai públic d'aquestes dimensions la ciutat romana que hem vist? És el moment de recordar que la ciutat romana tenia 70 illes i que només s'ha excavat un 20% del jaciment. Al sector nord del fòrum s'hi concentrava l'activitat religiosa pública de la ciutat. Hi havia un temple principal i darrere aquest temple un pòrtic que li feia de marc. El pòrtic es prolongava amb dos braços laterals de manera que en realitat formava una espècie de lletra U. En alçada, el pòrtic tenia dos pisos, però l'inferior era un semisoterrani. Un criptopòrtic devia ser un bon recer quan el sol estavellava les venerables pedres del fòrum i una bona drecera en dies de molta activitat. Per als arqueòlegs, excavar el criptopòrtic va representar retirar, estudiar i documentar uns 2.000 metres cúbics de material. Una autèntica feinada. Per als romans tampoc devia ser fàcil. Per això no ens ha d'estranyar que en volguessin treure el màxim rendiment. A més d'aprofitar-ne l'ombreta per passejar o reposar una estona, és probable que hi allotgessin forasters i que el fessin servir de magatzem. Les columnes que veieu sostenien el pis superior del pòrtic, el que emmarcava el temple. El pis superior, de caràcter monumental, no tenia una filera de columnes, sinó dues. Aquestes claraboies sense vidres servien per deixar passar l'aire i la llum fins al criptopòrtic. Per tant, quedaven just per sobre del nivell del terra. De fet, les claraboies van ser la pista que va fer sospitar als arqueòlegs la presència d'un criptopòrtic. Gireu-vos d'esquena a l'esplanada del fòrum i us trobareu al davant de l'àrea sacra de la ciutat romana. Un podi decorat amb motllures és l'únic element del temple principal que s'ha conservat. Davant del podi hi havia l'altar on el sacerdot celebrava el culte públic. Se sap per indicis que la façana tenia quatre columnes i que al darrere només hi havia una cel·la. Si n'hi hagués hagut tres de cel·les, ara estaríem parlant d'un temple a la tríada capitolina, formada pels tres déus més importants de la religió romana, Júpiter, Juno i Minerva. Però ara per ara el temple no té nom. Sí que sabem del cert que un dels templets laterals estava dedicat a la deessa Tutela. El va pagar sencer de la seva butxaca un magistrat de la ciutat. A la deessa Tutela se li podia encomanar la protecció d'un graner, un vaixell, una casa o una ciutat sencera. Allà on s'acabava el pòrtic que emmarcava els temples, en començava un altre d'un sol pis anomenat ambulacre. La paraula ambulacre és parenta del verb deambular, que vol dir passejar. Els arqueòlegs han reconstruït un petit tram d'aquest passeig porticat perquè ens fem una idea de l'aspecte que devia tenir aquesta esplanada quan estava tot envoltada de columnes i estàtues. Els capitells que rematen les columnes de l'ambulacre s'han reproduït a partir de restes originals. I les antefixes, també. Ai, sort en teniu de mi! Les antefixes són les peces decoratives que es col·loquen al davant de cada rengle de teules. Al costat de l'esplanada més proper al mar hi havia dos edificis que no podien faltar en cap fòrum de l'imperi. La Cúria i la Basílica. La Cúria era just a la cantonada, tenia planta quadrada i ocupava una posició elevada. Una plataforma amb escales us n'indica la situació exacta. A la Cúria s'hi reunien els magistrats que governaven la ciutat. A Emporiae, la carrera política començava amb el càrrec d'edil. Els edils s'ocupaven de la gestió dels serveis públics. Podien decidir, per exemple, si calia ampliar les termes. És clar que, per incórrer en una despesa tan important, havien de demanar diner als qüestors, els responsables de les finances municipals. També podia passar que un magistrat ric veiés en l'ampliació de les termes l'ocasió de fer-se propaganda i la pagués trinco-trinco de la seva butxaca. De fet, aquestes donacions no del tot desinteressades eren molt habituals. Qui no podia pagar un temple pagava una estàtua, i qui no podia pagar una estàtua en pagava el pedestal. El cas era veure el nom de la família en una placa del fòrum. Al costat de la Cúria hi havia la Basílica. Era un edifici allargat i de dimensions considerables que ocupava tot l'espai que ara veieu cobert de grava blanca. Sí, s'ha de reconèixer que no n'ha quedat gran cosa. Però temps era temps, a la Basílica d'Empòria s'hi exposaven públicament les lleis, s'hi impartia justícia
i s'hi custodiaven els pesos oficials. El fòrum que us he descrit correspon al tombant de l'era cristiana, és a dir, el pas del segle I abans de Crist al segle I després de Crist. És el que es coneix com a època d'August. August, successor de Juli Cèsar, va ser el primer emperador de Roma. La via Augusta, la via de comunicació més important d'Hispània, porta el seu nom. I no passava per Empúries, tant de bo hi hagués passat.